I vinga, som-hi directament cap als ODS, els magnífics objectius de desenvolupament sostenible, que ens fan agafar la màquina del temps per comprovar si realment estem complint totes aquestes fites marcades per l'Organització de les Nacions Unides de cara al 2030. Ara aprofundirem en la iniciativa, però ens toca parlar de l'ODS número 3, dedicat a la salut i benestar, i el número 10, també dedicat a la reducció de les desigualtats. Avui tenim amb nosaltres a Gerard Llort i Arnau Franquet, tècnics del projecte Ocell de Foc. Molt bona tarda, nois. Com esteu? Bona tarda, què tal? Bé, molt content de que estigueu aquí, després d'un temps també intentant coincidir dates. Primer de tot, què és el projecte Ocell de Foc? Vale, bueno, si vols t'explico una miqueta el perquè de la idea d'Ocell de Foc. Vale? Mira, durant la pandèmia es va detectar un augment en diferents índexs entre els joves. Vale? Entre ells, doncs, abandonament escolar, crisis d'ansietat, depressions, intents de suïcidi... a nivell general es va detectar un empitjorament en la salut mental dels joves. Val? I tota aquesta problemàtica ve derivada sobretot de la manca de socialització durant la pandèmia, precarietat laboral que tenen i també per la dificultat d'independitzar-se. Sí? Hi ha estudis que ens demostren que un de cada 7 joves d'entre 10 i 19 anys tenen un problema de salut mental. On entra el suïcidi, és la quarta causa de mort entre els joves de 15 a 29 anys. Val? Degut a aquests i altres índexs, el Departament d'Empresa i Treball decideix crear el programa Ocell de Foc. Vale? Per tant, podríem dir que és una resposta, no? Una problemàtica? Sí, de fet és més... ho han fet més a nivell de... Espera, ara no em surt. Perdoneu, Coses del directe. No passa res. Diguéssim que durant la pandèmia es contemplen certs nivells de certs índexs de problemàtiques i és una resposta a aquestes problemàtiques de benestar emocional, de salut mental, sobretot enfocat als joves. El programa està molt enfocat als joves. I entenc que també, en aquest cas, Arnau, feu també doncs, un anàlisi, no? Un estudi dels diferents territoris de tota Catalunya, les diferents zones, no? Els espais i les vulnerabilitats i els llocs on realment creieu que cal apostar i cal fer-hi un reforç. Exacte. Mira, Ocell de Foc, vale? Sí, com he dit abans, és un programa de la Direcció General d'Economia Social i Solidària del Departament d'Empresa de Treball adreçat a joves entre 16 i 30 anys. Vale? Llavors, arreu de Catalunya hi ha 22 nuclis i el nostre nucli és el nucli del Tarragonès del Camp, vale? Ens denominem TAC, i estem als diferents municipis de Tarragona, Torredembarra, Salou, Alcover i Valls. Vale? Nosaltres actuem en aquests 5 municipis, generalment. Que no vol dir que si algun poble del costat no té cap nucli i es vulgui adreçar a nosaltres, no l'atenguem, sinó tot el contrari. I tant, i llavors, en aquest cas, quins projectes o què heu vist que es pot fer, Gerard? Quin és, diguem, el criteri a l'hora de dir, ostres, en això sí que realment doncs, necessiten ajut per tirar-ho endavant? Vale. Bueno, els joves es fiquen en contacte amb nosaltres, vale? O bé nosaltres en diferents tallers o presentacions, xerrades que hem fet, ells ens coneixen a nosaltres i ens posem en contacte amb ells. Vale? Nosaltres, ja et dic, tractem a joves que bé tenen o malestar emocional o bé algun trastorn mental lleu. D'acord? Si no hi ha cap de les dues problemàtiques, en principi no és el seu recurs adequat. Val? Llavors, què fem amb aquests joves que s'adrecen a nosaltres i compleixen aquests requisits? Nosaltres el que fem és un acompanyament, vale, d'aquestes persones que ho fem mitjançant el que anomenem els coachings, que són com entrevistes individuals que fem amb els joves, on aquí intentem treure el màxim d'informació possible sobre ells. No? Estan malament emocionalment doncs, perquè han patit bullying a l'escola, no? Per exemple, i no tenen els recursos doncs, per anar a un psicòleg privat o ja sabem que la Seguretat Social, doncs, per exemple, en el psicòleg és cada 3 mesos i és molt complicat seguir una teràpia. Vale? I llavors doncs, amb nosaltres els obrim aquest espai perquè puguin parlar, ens puguin agafar confiança, es puguin obrir i nosaltres intentem donar-los eines, vale, pel que fa a aquest malestar. Però això és una de les petites coses que fem, no? La majoria de joves estan perduts, vale? Que no saben què estudiar
o treballar, volen treballar i no tenen cap estudi, no? Doncs nosaltres el que intentem és fer aquest retorn o bé al sistema educatiu o bé el que busquem són insercions laborals. Val? També fem una cosa que són les iniciatives juvenils. Doncs, per exemple, no? Un grup de 3-4 joves té una idea de negoci i no saben per on començar. Doncs que sàpiguen que aquests joves es poden adreçar a nosaltres i nosaltres els podem fer una mica de guies, no? Assessorar com ho poden fer, vale? I fer aquest acompanyament. Pla de viabilitat, veure on ho podem col·locar... Sí, dur a terme. Exacte, dur a terme. Per tant, llavors, veieu doncs, una mica a tret general, sense entrar a casos particulars, quins aprenentatges vosaltres com a tècnics veieu dintre de la salut mental dels joves al Camp de Tarragona? És bona? És millorable? Hi ha algun element comú o algun factor que realment doncs, pugui afectar malauradament més els joves? Bueno, una cosa que sí que es nota bastant és que a partir de la pandèmia del Covid va ser com un punt d'inflexió on tot va pitjor. I cada any que passa va pitjor i la joventut, com ha dit el Gerard, el meu company, a vegades està perduda. Sempre hi ha la típica època de, ostres, estic estudiant això, no m'acaba d'agradar, no sé si trobaré feina, no sé si acabaré els estudis. Tot va bastant enfocat a dins de l'ansietat, no? L'angoixa que pateixen. Sí, sí. És molt important. Llavors entenc que vosaltres també sigueu persones joves, no? Que pugueu connectar de manera més senzilla i més directa en aquesta gent que potser a vegades doncs, necessita trobar el seu camí. Exacte. També nosaltres el que acostumem a fer és treballar en xarxa amb totes les entitats que existeixen al Camp de Tarragona. És a dir, no volem menjar-nos el treball que fan altres entitats que ja existeixen al Camp de Tarragona, sinó col·laborar amb ells, no? D'on no arribin uns, arribar als altres. Si nosaltres, per exemple, ja hem fet el que hem pogut amb aquell jove i veiem que hi ha una entitat que pot ser més adequada pel jove o la jove, no? El que fem és derivar-lo cap a l'altra entitat. No estem de pas. Nosaltres el que pretenem és fer aquest treball amb el jove i fer un seguiment, no? No vull dir, ei, què vol, no? Vol estudiar. Doncs mira, li trobem un curs i ho acabem aquí. No és la nostra feina, sinó volem fer un acompanyament, no? Que se senti recolzat. Que si hi ha qualsevol problemàtica durant el transcurs del que vulgui fer, que sàpiga que amb nosaltres hi pot comptar. I amb quants joves esteu doncs, seguint-los, acompanyant-los, més o menys, aproximadament? A veure, les companyes de l'Alcam estan entre 20 i 30 i nosaltres també. I hi vale, si cal, en el transcurs potser n'hi ha que hem acabat abans, vale? Pues, o bé perquè l'objectiu que ells volien era més assequible. Era més assequible, exacte. I n'hi ha doncs, que anem fent el seguiment, no? Perquè creiem que és important, ja com t'he dit abans, que vegin que som un... que som un recolzament. Una referència, no? Sí, efectivament. Exacte, doncs bé, per tots aquells joves o inclús pares o familiars o coneguts que pensin que pot ajudar algú, què han de fer? Quins són els terminis? Què han de fer per contactar amb vosaltres? Vale. Nosaltres, per exemple, si som del municipi de Tarragona, estem ubicats a l'Oficina Jove del Tarragonès. Vale? Aquí bueno, tenim cartells, tenim flyers informatius, però bàsicament per contactar hi ha l'Instagram, vale? Que és ocelldefoctac, vale? Tot junt, on allí hi ha les nostres dades de contacte i també de tot el que fem. Vale? Bueno, abans no ho he explicat, però a part dels acompanyaments amb els joves, també fem tallers i jornades de diferents temàtiques. Vale? Lluita contra l'estigma, gestió emocional, tallers d'iniciatives juvenils, com he explicat abans, del cooperativisme. Val? Llavors, si els joves ens volen contactar, les xarxes socials que avui en dia doncs, tots els joves entenen i les saben fer anar, és el principal lloc on ens poden trobar. I tant. I bé, doncs, que fins aquí. Moltíssimes gràcies, Arnau, Gerard, per venir a explicar la iniciativa, tot el que envolta l'ocell de foc, no? I que intenti, doncs, vigilar o cuidar, doncs,
dos aspectes que malauradament van massa lligats a la mà, no? Com són els joves i la salut mental. Moltíssimes gràcies. Exacte. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu.